nutricionista de confiança, el Guillemena. Com estàs, Guille? Molt bona tarda. Molt bona tarda a tots i a totes. Què tal? Com esteu? Molt bé, molt bé. Amb moltes ganes de que ens il·luminis, de que ens il·lustris amb aquest element, no?, que a vegades, malauradament, s'invisibilitza amb el dia a dia, que és l'alimentació. I aquest era el tema que et volia portar avui a col·lació, el tema de que, ostres, tenim les nostres feines, treballem moltes hores. Com és compatible menjar de manera saludable quan tenim poc temps? Doncs mira, et diria que fa un temps això era bastant complicat, perquè quan anaves fora no tenies un ampli, com t'ho diria, ventall de possibilitats per escollir, no?, a diferents opcions. El cas senzill, els universitaris. Doncs al voltant de la universitat no sempre hi havia moltes cafeteries per tindre opcions saludables. I aleshores sempre tiraven de carmanyola, que segueix sent una opció la mar de bona, perquè així no es perd la cuina, que moltes vegades ve dels pares i de les mares, en aquest cas. Em poso com a exemple perquè jo també ho tenia així de fàcil. Per altra banda, està la quantitat de càterings nous que han sortit. Hi ha càterings que estan a l'abast de gent que estan a peu de carrer, com també càtering que pots comprar online, que en un mòdic preu que pot estar al voltant dels 3 euros i mig, que aquí jo no sé com surten els números, fins a uns 20 euros, pots tindre com un ampli ventall de possibilitats per escollir tu el teu menú en funció de si vols seguir, doncs, una alimentació vegana, vegetariana, omnívora. És a dir, que a dia d'avui hi ha moltes opcions. Ara bé, aquestes opcions també fan una mica de por perquè es perd la cuina, no? És a dir, s'ha d'intentar també veure si hi ha l'espai de temps per planificar-te, encara que sigui el cap de setmana, i cuinar i fer una miqueta de batch cooking, que és un concepte que s'ha introduït molt a la nostra terra i que hi ha molta gent que ho fa, o simplement de fer preparacions senzilles i ràpides, que a vegades fer un plat saludable són 10-15 minuts, només. Però a vegades també, no?, és aquest temps que has de dedicar a cuinar i també, òbviament, els ingredients. Jo crec que també és una mica la feina, no?, de formiga, de planificar i d'anar una mica amb temps per saber, doncs, que realment podràs menjar de manera, doncs, més equilibrada a la feina on estiguis. Saps a què ho associo també? A que és una actitud similar a la de quan ens diuen de fer estiraments. És a dir, tothom sap que ha de fer estiraments, però molt poca gent ho fa, o si ho fas ràpid, no? I després, no?, quan tens una lesió, és quan dius, merda, ho hauria d'haver fet. Doncs quan surt a l'analítica, doncs, que tens malament el colesterol, el sucre, que tens algun susto, no?, o la tensió, o se t'està posant greix en un lloc que tu no voldries, és quan dius, ostres, vinga, m'he de posar a cuidar. És una pena, no?, perquè sempre actuem amb la conseqüència i no fem un exercici de prevenció. És una mica la conseqüència, no?, a vegades d'aquests abusos, d'aquests, doncs, una mica improvisar les menjades on sigui, doncs ho acaba pagant el teu sistema, no?, el teu cos i el teu sistema digestiu. De fet, a veure, està clar, una manera molt, molt senzilla d'atreure clientela és incrementar el contingut a les formulacions de greix, de sucre i de sal. Aleshores, moltes vegades, quan anem a menjar fora, acabem menjant més quantitat d'aquests 3 ingredients i sense donar-nos compte. Aleshores, té el seu perill menjar cada dia fora de casa? Doncs clar que sí, que té el seu perill. Tot és una balança, no? És a dir, no cuines i tens més facilitat, i si no t'agrada, doncs tens la solució, i també el menjar està molt bo. Per altra banda, si no vigiles el que es culls en el menú diari, doncs pots fer un desequilibri nutricional a la teva dieta, o, per exemple, pots tindre un increment del contingut d'aquests de greix, de sucre, de sal en el teu cos, que acabarà passant a factura segur. I després el tema econòmic, que clar, si tu fas números i fas, doncs, 7 euros i mig multiplicat per 5 a la setmana, doncs ja són 35 euros, 35 per 4, doncs s'ha de tindre en compte. Exacte, són unes despeses que també s'han de vigilar. Jo no sé si... Què n'opines tu de tots aquests productes prefabricats que es poden trobar als diferents supermercats? Si realment n'hi ha algun que és saludable o que es pot consumir de manera, doncs més regular o amb menys sensació de culpa, o realment, doncs, és una cosa que cal evitar completament? Mira, en el supermercat abans el producte precuinat o de quarta o quinta gamma, que es deia, es podria relacionar amb un producte no saludable.
d'acord, amb un alt grau de processament, però aquestes coses han canviat. I això hi ha una manera molt senzilla de veure-ho. És agafar el producte, agafar el llistat d'ingredients i fer una revisió. És a dir, per exemple, no? Si estem parlant d'una truita de patata, doncs una truita de patata ha d'estar feta amb oli d'oliva. I ja tindrà ou, patata, ceba, bueno, o sense ceba, sal, i ja està. Ja està. O sigui, al final de tot el llistat dels ingredients pots trobar algun additiu en forma de conservant. Però si comencem a veure pel camí que la sal no està com a l'últim ingredient dels últims i està entre els primers. Si veiem que l'oli no és un oli de qualitat i que utilitzen mantegues, utilitzen oli de girassol, que es crema més fàcilment, doncs clar, aquí és quan hem de començar a sospitar del producte. Recordeu que el llistat d'ingredients el que dona és un ordre de prioritat. El que està més a prop a l'inici és que hi ha més quantitat i el que està al final és el que hi ha menys. En el cas dels iogurts, per exemple, passa el mateix. Iogurt de postre pot ser una opció saludable? Doncs sí, no. D'acord? Si veiem que en el segon ingredient tenim el sucre com a ingredient, ostres, doncs aquest iogurt pren-lo de manera puntual, però si el prens cada dia, doncs és un desequilibri total a la dieta. És qüestió de fer una mica